Estic acompanyat de dues grans mestres, a la meva esquerra la Neus Sant Martí i a la meva dreta la Carolina Carrillo. Ara venim des de casa, que és d'aquí al costat, pensava que a més, si m'asseia aquí al mig, m'hi notava com a molt ben equilibrat, no? Tenim una mestra amb molta experiència, una mestra de mestres i a l'altre costat una mestra jove, una mestra amb molta empenta, una mestra amb moltes ganes d'innovar i fer coses noves, no? Totes dues tenen en comú una cosa i és que saben molt bé el que fan i a més són dues persones reflexives, crítiques i autocrítiques amb la seva feina. Primer intervindrà la Neus, que ens farà una conferència sobre el tema de l'aprenentatge competencial, i després la Carolina ens farà una intervenció des de la pràctica, des de la seva pràctica, des de la seva escola, per veure com aquestes coses que l'aprenentatge competencial que hem anat treballant en els seminaris de competències i en altres àmbits, doncs de quina manera ella i el seu centre les han anat integrant i les estan duent a la pràctica. Faré una breu presentació de la Neus Sant Martí, no necessita gaires presentacions, però em permeteu només un minut i us la presento. La Neus és professora i química. Ella parteix de l'escoltisme, va ser responsable dels guies de Sant Jordi de l'any 71 al 75. És doctora en ciències químiques i s'especialitza en ciències. Va ser mestra professora de l'Escola de Mestres de Sant Cugat, els que tenim uns quants anys i hem estat relacionats amb la renovació pedagògica, sembla la importància que va tenir aquesta Escola de Mestres de Sant Cugat, i la veritat és que hem sigut, per la gent que hem fet renovació pedagògica i estem a la renovació pedagògica, ha sigut una escola de referència, no? A més, és catedràtica i professora emèrita del Departament de Didàctica de Matemàtiques i de Ciències Experimentals de la Facultat de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Va ser directora de l'ICE de la Universitat Autònoma de Barcelona del 2002 al 2008. També us he de dir que en aquesta època ha deixat, per qüestions personals i professionals, hem tingut i tenim molta relació amb persones de l'equip que havia treballat amb la Neus, i jo crec que ha deixat una petjada de reflexió, de crítica, i una petjada de treball científic i rigorós en aquell ICE, que la veritat és que dona gust de treballar i estar amb les persones que treballen allà. Després hi ha estat la Montserrat Anton i també hi hem treballat molt bé, no? Però la veritat és que és un ICE que per nosaltres és un ICE de referència també. Ha treballat especialment tres temes, segur que molts més, no? Però sobretot la recerca sobre l'avaluació formativa, important la clarificació que suposa amb ella el concepte d'avaluació i d'avaluació competencial. Ha treballat també el llenguatge en relació a l'aprenentatge científic i a l'educació ambiental, i també ha treballat i treballa en formació permanent del professorat en ciències. Té moltíssima bibliografia, només cal que ho poseu a Google, o bé, ja ho vam posar expressament a la Wikipedia, poseu Neus Sant Martí, vam fer la xerrada anterior a la Wikipedia i veureu moltíssims enllaços i moltes coses. És una persona coneguda i reconeguda a nivell de Catalunya i internacional, i va obtenir, només un parell de qüestions, va obtenir el Premi de Pedagogia de Rosa Sensat l'any 2002 conjuntament amb un equip de gent, perquè és de les persones que treballen en equip, i el 2009 va rebre la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. És un luxe que sempre que li demanem ens estigui disposada i predisposada a ajudar-nos a pensar i a reflexionar. Gràcies, Neus. Se sent? Sí. Bé, doncs, moltes gràcies per la presentació i moltes gràcies a tots vosaltres per estar aquí i dedicar aquestes dues hores a pensar una mica sobre el tema de l'avaluació. A mi, sobre el tema del currículum, que sempre, perquè és el que surt a la Wikipedia, ja me l'haig de canviar una mica. Hi ha una cosa que no posa a la Wikipedia que voldria jo remarcar, i és que abans he estat mestra,
fet de mestre, sobretot quan hi havia la IGB a cicle superior. He estat a secundària, soc professora, o sigui que tinc experiències menys infantil directament. He treballat amb mestres infantils, però en totes les altres etapes tinc experiència d'haver estat molts anys, uns quants anys de professora. Molts anys, potser no, però forces anys per mi. Per tant, jo crec que, de fet, el meu currículum, l'important és això. Vull dir que el fet d'haver estat amb nanos i d'haver vist tota la seva problemàtica per aprendre, sempre m'ha preocupat com aconseguir que tots els nanos aprenguin, no només uns quants. Aquests que ja aprenen sols perquè tenen ambients familiars o el que sigui, que ja aprenen. Sinó el tema de com l'escola pot compensar les desigualtats que la societat dona. Ho pot fer o no, o senzillament és una transmissora del que ja hi ha a la societat, doncs l'únic que fa és que els nanos que ja aprendrien, doncs ja aprenen, i els que no, doncs no aprenen. I aquest sempre ha estat una cosa que m'ha preocupat molt, des dels meus inicis, que jo vaig començar treballant a un institut al barri de les Horts de Barcelona, que és un barri que llavors era totalment descampat i amb moltes dificultats, hi havia moltes dificultats perquè els en aquell cas nenes, perquè eren instituts de nenes i de nens separats, aprenguessin. En aquella època els instituts començaven als 10 anys, no? Si us ho recordeu, o sigui que porto molts anys dedicant-me. Bé, doncs, una de les coses que també volia reflexionar una mica amb vosaltres és que una xerrada sobre aquest tema me la van demanar en un cicle de conferències similar fa 6 anys, no? He mirat a internet i he vist que era fa 6 anys. Bé, doncs, m'he preguntat, què dic de diferent ara que deia fa 6 anys? La idea de fons és la mateixa. Si alguns hi vau ser, ara ho sé, amb aquesta xerrada, doncs la idea de fons és la mateixa. Però bueno, sempre canvia, el món canvia, evoluciona, i hi ha coses diferents. Què ha canviat sobretot amb aquests 6 anys? Doncs una cosa que ha canviat fortament és la idea de competència, que tots l'estem entenent una mica més. Fa 6 anys intuïm, però el concepte de competència, doncs, cada vegada l'entenem més i, per tant, això ha fet evolucionar el tema, evidentment, de l'avaluació que hi ha darrere. Tot i que, si jo crec que tota aquesta idea d'avaluació que estic sempre parlant i defensant, doncs, ja tenia, té en els seus orígens impregnada la idea de competència. O sigui, aquesta idea d'avaluació de la que avui us parlaré, que és continuació de l'anterior, veureu que el que promou és que els nois i noies siguin autònoms, siguin capaços d'aprendre, de revisar els seus errors, de veure els seus coses. Què ha canviat també més? Doncs en aquests 6 anys nosaltres hem fet estudis sobre això i també us puc dir que tots els estudis que fem mostren que els nanos, o sigui que els resultats són impressionants, o sigui que els mestres o el professorat de secundària que ho fa bé, la banda d'alumnes que no aproven, per dir-ho, que no són competents, en proves de competències, diguem-ne, en proves que són competencials, tant sigui de fet pel professorat com les externes, millora molt. Millora molt, sobretot si l'equip de mestres o l'equip de professors està treballant en la mateixa línia i sobretot si amb els anys, o sigui que en un any no es veuen resultats. En tots els centres que he treballat, doncs veiem resultats als 3 anys, als 4. Vull dir que necessita tot un treball amb equip i tot un treball continuat. Però quan ho hem estudiat, investigat, amb tesis doctorals, etc., tots podem, us puc dir, per animar-vos, que els resultats quasi no se'ls podem creure. I quan fan exàmens tradicionals, perquè molta gent diu sí, però després els tradicionals no ho faran bé. Doncs, no tenen tants bons resultats, però tenen els mateixos resultats que els altres nanos i que tindrien sense treballar d'aquesta manera. O sigui que on hi ha la millora és quan fem preguntes o fem activitats d'avaluació que miren les competències. Però esclar, si el que mirem és el que recorden, però la memòria, això no depèn de la manera de treballar, només depèn de si el nano el dia abans de l'examen s'ho ha mirat o ell s'ho ha memoritzat o no. Està bé, d'acord, no? Una mica amb això. L'altre gran canvi és que aquests darrers anys s'ha consolidat molt un instrument per avaluar les competències que s'ha vist molt potent, perquè una competència és una cosa complexa i per tant avaluar-la no és fàcil.
No és allò preguntes i fer mitjanes de preguntes, que és el que fem, no? 10 preguntes i una ha tingut doncs, tants punts, faig la mitjana i ja em surt la, no em surt la competència. Estem d'acord, no? Per avaluar si és competent, és de mirar altres coses. I aquest instrument potent que serveix que hem d'anar treballant i però que ajuda en aquesta tasca són les rúbriques. Per tant, una mica avui, la primera part del que us he preparat serà revisar aquestes idees bàsiques sobre què vol dir ajudar l'alumnat a ser més autònom avaluant-se, que és la condició perquè aprengui. I de la segona part doncs, us explicaré més experiències sobre rúbriques i perquè veieu com les utilitzen alguns professors i per què serveixen i com. I aquesta seria el plantejament que he fet a la xerrada perquè a veure si ens donarà el temps. La sort que tenim aquí és que veig que funciona molt bé els vídeos, per tant he tret coses que tenia perquè em sembla que un vídeo a vegades és millor que moltes paraules i per tant penseu que això ho tindreu a la vostra disposició, per tant després podeu veure els vídeos una altra vegada, més complets, perquè tampoc els passaré tots en algun cas, però perquè veieu una mica com es, sí, a la pràctica, com, què passa i com ho expliquen algunes escoles el que fan. Després la Carolina també ens explicarà la seva escola de viva veu, que sempre és encara millor que un vídeo. Però avui doncs, la idea seria parlar d'aquestes dues coses. Us he dit, és que la condició perquè els nanos super aprenguin de veritat, o sigui, tinguin més bons resultats, és repensar l'avaluació. Us ho estic dient així seriosament, entenem? O sigui, si no canviem l'avaluació, o sigui, he vist moltes centres, moltes escoles, molts professors que fan activitats superinteressants. Però després, quan fan l'avaluació, fan les mateixes preguntes de centre, les mateixes activitats de centre. Per tant, això no canvia res, perquè al final l'alumnat diu, bueno, al final l'important és el que em pregunta el professor, no és tot això que m'ha fet fer per passar l'estona. Al final el que compta és el que posem a l'aula. I això ho hem de tenir molt present, perquè l'avaluació, en el fons, indirectament nosaltres, quan ensenyem, també estem pensant què valorem i, per tant, volguem o no, ensenyem pensant en què després preguntarem per saber si un alumne ha après o no. I també els nanos no són tontos i saben de seguida, intueixen, sobretot els que tenen bons resultats, els altres no, intueixen de què els avaluarem, què és important. I tot l'altre, doncs mira, passarem l'estona, però l'important és al final el que preguntarem. I amb aquesta reflexió, doncs en què? Llavors, quina diferència hi ha? Els alumnes que tenen bons resultats són alumnat que té molt clar que se sap autoavaluar, que sap reconèixer quan fa una tasca, si la fa bé o no la fa bé, que sap dir, m'he equivocat amb això per tal motiu, per tal cosa, i sap decidir què ha de fer per millorar. Això són els alumnes que aproven. I els alumnes que no aproven, per entendre'ns en llenguatge de profe, que no aprenen, són alumnes que mai saben si ho fan bé o malament, mai saben de què va el tema, prendrem una mica. Per tant, és una condició molt bàsica doncs, com compartir, com som molt transparents amb l'avaluació. L'avaluació costa ser un misteri i la idea és com som molt transparents. Com aleshores compartim tot el que nosaltres tenim al cap, que a vegades el tenim al fons, però no, fins i tot ens costaria a nosaltres explicitar, per exemple, els criteris d'avaluació. O sigui, normalment avaluem, però dir, a veure, en quins criteris avaluem, ens costaria, ens costa molt. Bé, doncs passo una mica a l'activitat. M'agrada començar amb aquesta cita del José Antonio Marina, que suposo que tots n'heu sentit parlar. Que fixeu-vos en què diu, la intel·ligència humana, parlem molt de les intel·ligències, però aquest el fixa en uns aspectes que em sembla molt important. Diu, juga en dues funcions. Una és la normal, és aprendre idees, aprendre a fer projectes, aprendre a calcular, en fi, totes les coses que ensenyem a l'escola. Diu, però la segona i més fonamental és la intel·ligència avaluadora. Això que us deia, els nanos que tenen aquesta intel·ligència són capaços d'autoavaluar-se, no tenen cap problema amb aprendre. Ell justifica dient, de res que ens serveix que tinguem moltes coses a l'abast si no sabem separar el gra de la palla.
que és amb el fons d'avaluació. Saber separar allò que és important, quina és una cosa que cal millorar de la que no sap. Per tant, el repte que us plantejaré avui és com ajudar l'alumnat a desenvolupar la intel·ligència avaluadora. En tots, no només els que ja ho aprenen sols, sinó en la majoria. Bé, doncs, sempre també m'agrada que et posem d'acord tots amb el concepte d'avaluació. Sí, què entenem per avaluar? Perquè és una paraula que tots, al final, la cosa simple diem és l'examen, no? Però és molt més. Avaluar és un procés que sempre té tres etapes. La primera sempre és tenir dades. Per avaluar hem de tenir dades. Sense dades no podem avaluar. El que passa és que aquestes dades no sempre tenen que ser exàmens, poden ser en moltes maneres. I fins i tot quan mirem els alumnes a les cares, doncs ja tenim una informació. Tenim unes dades, perquè si somriuen, si veiem que s'ho passen bé o si veiem que estan avorrits, doncs estem tenint unes dades. Quan anem per les taules, sense que fem un examen, nosaltres estem recollint dades de si estan fent bé les tasques, si estan entenent, etc. D'acord? Per tant, no sempre són instruments, però de tant en tant hem de tenir instruments. El que no ens podem fiar gaire és de la intuïció, saps? Allò de dir, faig una conversa a classe i em sembla que ha quedat clar que anem a aprendre. Bueno, no, feu una conversa a classe i parlen uns, ens sembla que ha quedat clar les preguntes, però les preguntes són d'uns, i quan després tens dades de dir, a veure, digueu-me les tres coses més importants que volem aprendre, doncs cadascú s'ha fet la pel·lícula ben diferent, m'enteneu? I la conversa ha estat la mateixa. Per tant, hem de tenir dades, perquè si no tenim aquestes dades no les podem regular. No ens podem fiar de les nostres sensacions, que són a vegades males fonts d'informació, sinó que hem de tenir dades de veure què passa, encara que sigui això, el somriure que fan o si estan mirant la finestra en comptes d'estar parlant amb nosaltres. Això serien dades. La segona part és que sempre l'avaluació comporta analitzar-ho i emetre un judici. Això és el típic que fem, no? Quan fem una prova o un treball, doncs l'analitzem i diem està molt bé, malament, s'ha equivocat aquí, s'ha equivocat allà, etc. Esteu d'acord, Ara, hi ha una tercera part que normalment ens l'oblidem i sense aquesta no hi ha avaluació. Podem dir que fem altres coses, però si no, no hi ha avaluació, que és la presa de decisions. Sempre una avaluació ha de comportar presa de decisions. Jo dic, fer proves de competències bàsiques externes i si després no es prenen decisions no serveix de res, es perd el temps i els diners. Ara, si fem unes proves de competències, es donen unes dades, les analitzem i prenem decisions sobre... Llavors, és molt útil. Ho veieu? I això ho dic tant a nivell d'escola com a nivell global de sistema educatiu. Que a vegades tenen moltes dades, però si no en fan res amb les dades no serveix de res. De la mateixa manera, doncs, a l'escola hem de prendre decisions. Diuen els experts que l'estrès que tenim els professors és precisament per la quantitat de decisions importants que hem de prendre en un dia. Els estudis que han fet, hi ha gent que s'ha dedicat a estudiar quantes decisions prenem un mestre amb les 4 hores o 5 hores que fem de classe, i són de l'ordre de 100, diuen. Quan diem un nano, tonto, calla, vés aquí, posa't allà, estem prenent decisions, esteu d'acord? I diuen que això és la causa de l'estrès, i això suposo que alguns ho heu comprovat, no? Que quan esteu a la nit al llit, per què li vaig dir això a aquell nano? Per què se'n va escapar? No li hauria d'haver dit, perquè normalment això genera coses, i això és el que ens genera angoixes. Però, bueno, prenem moltes. Diuen que un executiu d'una empresa, d'aquests que diuen sempre que estan estressats, diu que en prenen de l'ordre de 5 decisions al dia. Compareu-lo amb les decisions que prenem els mestres. És clar que són d'un altre estil, però això de relació amb les persones, clar, tenim molts nanos i a cada nano li fem una decisió. Clar, aquí ve tot el tema de les intuïcions, de les coses que hem de fer ràpidament, però perquè veiem que això de prendre decisions sempre ho estem fent. El problema és com les fem més reflexives i més conscients. Llavors, aquí és quan venen les decisions, és quan són els tipus d'avaluació que tots els noms que sabeu hi poden haver. Una decisió és social, ens toca, vulguem o no, que és classificar els alumnes, diem tu ets millor, tu ets d'aquest nivell, i tots els nanos saben quin és el bo de la classe i quin és els que no van bé, o sigui, està tothom superclassificat, i és una decisió
que aprenem constantment, seleccionem, decidim si poden passar de curs, si poden estudiar, fer un tipus d'estudi, si no, etc. I això esteu d'acord que condicionem molt la vida dels alumnes i això ens angoixa. I també els orientem. O sigui, és totes aquestes decisions. I això és el que tradicionalment se n'ha dit avaluació sumativa, però que també podem dir-ne, doncs, a mi no m'agrada perquè sumativa sembla que sigui resultat de sumar, m'agrada més dir-li doncs, qualificadora, perquè qualifiquem, acreditativa, perquè acreditem que ha après alguna cosa, que està preparat per continuar estudis, són altres maneres d'anomenar la mateixa idea. Però la més important de les avaluacions, de les funcions de l'avaluació de la presa de decisió no són aquestes, perquè aquestes són conseqüència de les que ara parlaré, que són les decisions de tipus pedagògic. Quines són aquestes? Doncs són les decisions que prenem constantment per regular, o sigui, ajudar els nanos a que els errors que tenen els superin, i, per tant, els ajudem amb ells a aprendre, però a vegades també regulem com ensenyem. O sigui, que tant hem de regular com el nano està aprenent, però a vegades, quan tots no aprenen, el que hem de fer és canviar com ensenyem, perquè ens hem de preguntar què haig de fer de diferent perquè resulta que aprengui més. Per tant, la presa de decisions pot ser tant per ajudar els nanos com per canviar, reflexionar jo mateix sobre què haig de canviar. I aquesta és la decisió, l'avaluació que sempre en diem de tipus formatiu o formadora. Formatiu és el que ja coneixeu. Quina és la diferència entre els dos termes? Formatiu és sobretot que les decisions les pren el professorat. O sigui, som nosaltres els que analitzem com un noi o noia ha fet la feina, li diem, mira, t'has equivocat aquí, quan els hi tornem coses, li diem, t'has equivocat aquí, t'has equivocat aquí perquè has confós tal cosa o l'altra, fins i tot li intentem explicar per què s'ha equivocat, si ho entenem, si ho sabem, i a més li diem el que ha de fer, prenem la decisió de dir, doncs, mira, torna a fer el treball, llegeix això, fes l'altre, però nosaltres som els que els diem el que ha de fer. Quina diferència amb la formadora? Que tot això busca que siguin els propis alumnes que ho facin. Perquè és l'única manera de fer-los, de desenvolupar aquesta intel·ligència avaluadora. Els hem de fer que siguin capaços ells de fer-ho. Si no, sempre depenen d'un adult que els hi vagi dient, ara fes això, i el dia que no tenen l'adult al costat, doncs estan perduts. Per tant, la idea és com aconseguir això. Bé, doncs aquesta avaluació, jo per fer-ho, per tant, defensem una avaluació en què l'alumne, un tipus d'ensenyament que l'alumne sigui protagonista, però també volem que sigui protagonista de l'avaluació. I aquest quasi sempre ens en oblidem. És protagonista de moltes coses, però de l'avaluació, poc. Bé, jo voldria posar un exemple. Pots picar, sisplau? Oh, a veure. Ara veurem un vídeo de 3 minuts. Veureu, alumnes de segon de primària d'una escola de Santa Coloma de Gramenet, que suposo que sabeu que és una població al costat de Barcelona amb un alumnat immigrat, amb moltes dificultats de tot tipus, o sigui que les famílies no poden ajudar, i veureu aquests alumnes que són capaços de fer avaluants. A veure si funciona ara. Sí. Poses gran? Sí. No sé si es pot apagar una mica la llum, però bé, això ho ha. Això, molt bé. Al laboratori vam investigar els cossos que suren i els que s'enfonsen. Sembla ser que els que pesen més s'enfonsen i els que pesen menys suren. I es nota que sóc de ciències, avui tornem al laboratori a fer una nova experiència sobre la flotació. Pensem en totes les coses que tenim per fer l'experiència d'avui. Dos trossos de plastilina que pesen igual, un recipient en aigua... Amb un tros de plastilina fem una barcassa i amb l'altra fem una bola. Ara hem de pensar què pot passar quan els fiquem a l'aigua. S'enfonsaran tots dos, suraran tots dos, la barcassa surarà, la bola... Els fiquem a l'aigua. Hem de confirmar les nostres hipòtesis. La barcassa sura, la bola s'enfonsa. Com pot ser si totes dues pesen igual?
Pensem en les diferències. La bola és massissa, la barcassa té més superfície, té parets... És clar, la flotació no depèn només del pes. A la tarda, la mestra ens proposa fer l'informe de l'experiència. Recordem en què hem de pensar per fer els informes del laboratori. Què tenim, què fem, les hipòtesis... Fixeu-vos-hi, estan pensant, aquesta noia és capaç, aquesta nena, és capaç de dir en què haig de pensar per fer això. I ara veureu... Què ha passat, per què ha passat... A partir de la base d'orientació, entre tots, reconstruïm els criteris d'avaluació de realització. Fixeu-vos, parla de criteris d'avaluació de realització. Els té el llenguatge totalment integrat, sense cap problema. Aquí teniu els criteris que van acordar. Estarà bé si... I ara recordem els criteris d'avaluació de qualitat. Fixeu-vos, ara són uns altres criteris d'avaluació. Després ho aclarirem, això. Quan avaluem, sempre confonem els dos i ells ho tenen clar que són diferents. A veure si ho fem... Després de treballar de valent, ja tenim els nostres informes fets. Aquesta nena sembla que ho ha fet molt bé. Aquest nen sembla que no li ha sortit tan bé. Mentre, la mestra ha fet uns registres d'avaluació. Formem parelles que han d'avaluar l'informe d'un company o companya. Ens posem d'acord. Subratllarem de vermell tot el que digui sobre el que teníem, de ver les coses que van fer, de groc... Veieu que aquí estan coavaluant i ho fan per parelles perquè, esclar, si un en sap més que l'altre, poden ajudar-se i aprenen un de l'altre també a avaluar. Ha estat fàcil avaluar aquest informe. I de seguida hem omplert el registre d'avaluació. Hem tingut dubtes per corregir algun altre informe. I per omplir la graella també. Ara ens hem de reunir amb el company o companya al que hem avaluat i explicar-li tot allò que pensem que està bé i tot allò que està malament. Molt bé, heu vist una experiència de nanos de segon, que estan, que la intel·ligència avaluadora, suposo que esteu d'acord, l'estan treballant i desenvolupant. I per tant poden arribar a fer això. D'aquí després, si voleu posar notes, ja, això ja en parlarem. Però ho veieu, vull dir que els nanos són capaços de... Però per fer-ho han de tenir clar què estan fent, que això és el que ara parlarem, han de ser capaços d'anticipar en què haig de pensar per fer bé una cosa o per fer bé una tasca. I el tercer aspecte és han de tenir clars els criteris d'avaluació. I fixeu-vos que aquesta activitat tan senzilla, doncs, treballa tots aquests aspectes. Bé, doncs, a veure... Què caracteritza això? Com els faríem lligat a tot això? Que els que han estudiat això, com ensenyar els nanos a ser capaços d'autoregular-se, autoavaluar-se, autoregular-se? Veure els errors que han fet, superar-los, etc. Bé, els que han estudiat això, lligats a tota una teoria psicològica que es diu l'activitat, diuen que hi ha tres aspectes que són claus, que són una mica aquests que us acabo de dir. Què és el que caracteritza les persones que són capaços d'aprendre amb la seva activitat? La primera d'elles és que totes les persones que aprenen han de tenir molt clar els objectius. Penseu en vosaltres. Imagineu-vos que féssiu una tasca que no sabeu per què l'esteu fent. Creieu que aprendríeu? Quan aneu a aprendre alguna cosa, heu de tenir molt clar, una mica clar, no molt, però una mica clar, a veure, per què vull anar i què és el que vull aprendre. Jo us puc assegurar que la majoria d'activitats que feu a la classe, els hi pregunteu als nanos per què les estan fent, quin és el seu objectiu, què estan aprenent amb això, i no tenen ni idea. Són capaços de fer, de dibuixar, d'omplir fitxes, de llegir textos, però no saben per què. No tenen clar l'objectiu. Si tu llegeixes, fas una activitat i no tens clar per què l'estàs fent, doncs no et serveix per aprendre. La fas coses, però no et serveix per aprendre. Per tant, un dels aspectes bàsics és tenir clar allò que estic fent, per què ho estic fent i quina és la finalitat. El segon aspecte clau és això, la capacitat d'anticipar i planificar l'acció. Les persones expertes en aprendre, les que aprenen molt bé, es passen molt de temps
planificant, o sigui, pensant com faré l'activitat, pensant com escriuré el text, pensant com faré, enteneu? Com faré aquell problema, i poc temps resolent-ho. O sigui, en canvi, els mals aprenents de seguida es posen a fer i tatxen, tornen a començar, tornen a tatxar, a començar. No treballant, no anticipen, no planifiquen. Però això hi ajudem molt la nostra avaluació. Penseu l'avaluació que fem servir per posar notes, aquesta per qualificar. Algú pregunta, avalua, posa nota per si saben planificar? Que esteu d'acord que no? Sempre posem notes si ho saben fer. Sempre posem notes si saben sumar fraccions, però mai si saben dir com ho han de fer per sumar fraccions. En general, sempre hi haurà alguna excepció que potser ho fareu, però en general estareu d'acord que les proves que fem inciten a actuar i no a pensar, no a planificar i anticipar. Per tant, serà molt important tota una avaluació que porti a que els nanos treballin molt la planificació. Per exemple, jo crec que és una de les dificultats grans, però hem d'avaluar si un nano planifica el text. Però vol dir que l'hem d'ensenyar a planificar. Hem d'avaluar molt, però ho hem d'avaluar, hem de posar nota. O sigui, que quan posem els criteris d'avaluació, doncs un és, ha planificat i ho ha planificat, d'acord? M'enteneu? O sigui, que aquest és un dels criteris. No només si al final ha escrit un text que és coherent, és adequat o és cohesionat, sinó que l'apartat de planificació serà important. I la tercera condició és que es representin els criteris d'avaluació. Els alumnes que aproven, jo us asseguro que moltes vegades el primer dia de classe, sobretot a secundària, ja saben, ja diuen, aquest profe, si li faig les coses així, serà xupat, diguem-ne. Enteneu? Vull dir que no tindré problemes. Ens intueixen els criteris d'avaluació. Però, en canvi, la majoria, molts alumnes, tu els hi preguntes abans d'una prova, què creus que sortirà, com ens avaluarem? Ni idea. Fan la prova i que surten, ni idea de com ha anat. Vol dir que no tenen, no saben, no tenen criteris. Si jo no sé de què se m'avaluarà, doncs no puc preparar-me bé, no puc estudiar, no puc anar per una banda. Per tant, serà molt important aquests tres aspectes. Suposo que heu vist a l'experiència, això ha quedat reflectit, com treballen tots els aspectes d'aquests que dia. Jo us poso ara només tres exemples o quatre molt ràpids per la reflexió, perquè veieu una mica això com funciona. Un que he explicat moltes vegades, que és aquest de que vam fer una activitat amb nens de P5, molt petits. Amb els petits a vegades és quan es veuen més clares aquestes dificultats. Havien treballat sobre la llum i les ombres. I com no, a la classe s'havien de moure, ja us podeu imaginar, un projector i havien de moure's davant per veure les ombres com anava, doncs la mestra va anar a fer-ho a l'aula on habitualment feien psicomotricitat a les classes. Bé, quan van estar treballant-hi, tot un matí o una tarda, no me'n recordo, i al final la mestra els hi va preguntar, què hem après avui? Què és el que volíem treballar? Llavors, uns van dir l'objectiu, si hem après a fer ombres grans, altes, petites, que siguin més clares, que siguin més borroses, veure la diferència, etc. Van anar dient totes les característiques, que havien, les variables que havien anat treballant sobre les ombres. I què va dir l'altra meitat de la classe, quasi? Es va dir, hem après psicomotricitat, a moure's, a fer això. Clar, amb ells es va condicionar l'objectiu el fet de l'espai, el lloc on treballaven. Llavors, què us sembla? Aquests nanos, un any després, quin se'n recordarà del tema de les ombres? Els que havien pensat que estaven treballant les ombres, aquests ho han incorporat bé a la seva memòria, els altres, doncs, d'ombres, res. M'enteneu? Era un accident. Per tant, no van aprendre res. Si no ho regulem immediatament, si no el treballem, i a veure, penseu-vos bé, avui quin era l'objectiu, què hem treballat, etc., aquests nanos han perdut el temps, no han après res. Doncs això, que ens sembla extraordinari, és habitual. Els nanos fan moltes coses i no saben per què les fan, per tant, no connecten el seu cervell amb les coses que hi ha, el lloc on ho han de connectar, i per tant, no els hi queda ben integrat a la memòria aquest nou coneixement que en teoria han après. El que podem dir és que quan uns nanos expressen l'objectiu, ja han après. Jo diria que els hi podríem donar la qualificació. Per exemple, aquests són alumnes de secundària que fan un diari amb el professor. A segon d'ESO havien treballat el moviment i coses aquestes, i diu, què he après?
diu, doncs una nova definició de moviment i com dir on està situat un cos per punts de referències. A veure, això no és com ho diríem els professors, però la gràcia és que ho diu amb les seves paraules, no s'ho ha copiat d'un llibre, ni d'uns apunts, ni d'una altra cosa, ho diu en les seves paraules. Si nosaltres creiem que reflecteix el que volíem que aprengués, el que hi ha darrere, ja li podem posar la bona nota. Enteneu per què ha après? Mentre que els que no saben expressar, ja us puc dir que molts no saben dir el que han après ni de manera com aquest, doncs, doncs vol dir que hem de regular, perquè si no, hem fet moltes coses però no han après. Après necessita expressar-se. Una altra cosa que us poso també com a exemple que m'agrada, perquè jo sempre dic que els alumnes que aprenen són alumnes que això d'anticipar i planificar l'acció ho fan i ho fan mentalment. O sigui, imagineu-vos que expliquem com resoldre un tipus de problemes. Llavors, ells ja de l'explicació del professorat, del que fem exemples, etc., ja diuen, ah, sempre que em demanin aquest tipus de problemes, si faig això, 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 ho sabré fer. I normalment aquests alumnes ja ho fan mentalment, passen de l'explicació del professorat o del que fa a com ells al seu cap. La majoria de les persones, vosaltres ho sabeu molt bé amb les teories vygotskianes, etc., han de passar per l'escrit. Si no passen per l'escrit, no poden interioritzar-ho al seu cap. Llavors, jo sempre dic, i a vegades els nois bons, quan els hi dius escriu això que tu es tens al cap, els hi costa, els hi fa mandra, perquè esclar, ja ho tenen. Tot i així, jo us asseguro que hem comprovat que si els estimulem que ho facin, també els hi va bé amb ells, perquè ho recorden més. Queda més fixat a la memòria en més temps. Però bueno, aquests nanos aprenen sol. Bé, i llavors una mestra de preescolar un dia em va enviar un correu i em va dir, perquè vegis que tens raó, aquelles coses que hem parlat a vegades a cursos, aquest any m'ha passat això. Què li va passar? Pues que tenia un alumne que ja estava diagnosticat de superdotat, digueu-li com vulgueu, de capacitats especials. I aquest alumne, un dia, no tenia res a veure amb les classes, la mestra els hi va proposar tota la classe amb l'objectiu indirecte de que els seus pares vinguessin a la reunió de pares, els hi va demanar que preparessin un petit treball manual, que pensessin què podrien fer que els agradés als seus pares, perquè el dia de la reunió el farien a classe, ho trobarien damunt de la taula, i etc. Amb la idea de que els nanos animessin a les famílies que vingueu a la reunió, que jo he preparat una sorpresa per vosaltres, etc. Ella que va dir, us ho penseu i demà m'ho dieu què és el que faríeu. Que es va pensar que tots li explicarien de paraula, potser algú faria algun dibuix, però aquest nano va venir amb això. Aquest escrit, que està en castellà, però estava en català original. Diu, com fer muntanyes? Diu, primer faria això. Segon, faria això. Ho puc fer de la manera A i de la manera B. Ho veieu? Que fa dues coses, ho puc fer, no ho diu així, però ho diu, ho puc fer de les dues maneres del dibuix. I tercer, faria el que sé i donaria una sorpresa als meus pares. Ho veieu una mica? Això és textual el que el nano va posar. O sigui que aquests nanos que ja són, és el que dic, hi ha uns que això ja ho fan sols, ja tenen aquesta capacitat de fer-ho sols. I el gran repte és com fer-ho amb els nanos, com ensenyar-los a fer els nanos que no ho fan sols, que són la majoria. O sigui, la majoria són incapaços de fer aquesta anticipació i planificació. Però ho veieu? No sols diu què faria, sinó a més capaç de pensar, ho puc fer d'una manera i de l'altra, després ja decidiré quin ho faig. Però hi ha estratègies diferents. Bé, i la tercera cosa per reflexionar és que vam fer un estudi en el qual vàrem preguntar a 18 nois, 9 de cada classe, de diferents nivells, hi havia 3 de nivell alt, 3 de nivell mig i 3 de nivell baix, i els hi vàrem preguntar, les professores havien treballat el tema de la cèl·lula i abans de fer l'examen vam fer unes entrevistes i els hi vam preguntar primer a les professores, què vosaltres creieu que era important que els vostres alumnes aprenguessin sobre el tema. Els verbs que van utilitzar van ser d'aquest estil. Volíem que raonessin, que establissin relacions entre, ja es podeu imaginar, el pas de la cèl·lula i funcions, que comparessin tipus de cèl·lules, tipus que volguessin, que classifiquessin, o sigui, els seus verbs van ser aquests. Què van dir els alumnes quan els hi vam dir? Els alumnes que van aprovar, els que no
van anar per... No van ser tan clars, però els que van aprovar van dir el que volem és que sapiguem els noms de les parts de la cèl·lula, els noms de les parts del microscopi, en fi, la funció que recordessin. Quin va ser l'examen? Després vam mirar l'examen. Quin va ser? Qui tenia raó? L'examen avaluava més el que deien els mestres o avaluava el que deien els nans? Doncs què era l'examen? Pues un esquema d'una cèl·lula i que diguessin les parts. Un esquema microscòpic i que diguessin les parts. Dir la diferència entre una vegetal... Tot això, si us hi fixeu, era recordar. És recordar. O me'n recordo o no me'n recordo. M'ho he estudiat el dia abans o no. Però raonar... Els mestres deien sí, les mestres deien que és relacionar, perquè aquí estan relacionant parts de la cèl·lula i funcions, però tal com està feta la pregunta, el que els demanem és que se'n recordin. Faig una fletxa que està aquí, no és relacionar en el sentit d'operació. Ells no han de fer l'operació mental cognitiva de relacionar, sinó l'únic que han de fer és recordar-se'n i posar una fletxa. Ho veieu la diferència? O sigui que molt de compte, perquè moltes vegades diem, classifiquem, jo els hi faig classificar i el que els hi faig és recordar una classificació que està al llibre o que els hi he ensenyat. Però no, per ensenyar a classificar és ensenyar a reconèixer criteris de classificació, saber-los aplicar en uns casos, és una altra cosa, no és recordar classes. Ho veieu la diferència? I ho veieu com els nanos, de fet, intueixen moltes vegades, tenen més clar els que aproven el que... aprendran. També us haig de dir que sempre hi ha excepcions, o sigui que ens vam trobar un alumne que aparentment no tenia cap, no tenia clars els criteris d'avaluació, però que després va aprovar, però era un. La majoria dels 10 i pico que van aprovar, doncs estaven. Sempre hi ha casos raros que s'haurien d'estudiar més a fons, casos estranys. Bé, i ara us ensenyo una mica un procés, un exemple de procés, ja m'estic passant. He agafat al final un de primària, però tenia un altre de secundària, però em sembla que ja és igual, ja el veieu. Aquí treballen l'esquelet, un projecte, l'esquelet dels mamífers, i aquí, com comença la mestra, doncs, els hi dona aquest dibuix, de, ja veieu que és un dibuix que ja els hi va donar tots iguals, i cada un, sense haver estudiat res, primer de primària, doncs, com us imagineu l'esquelet del conill? Perquè treballant un projecte del conill, tenien un conill a la classe, etcètera, etcètera. Vull dir que això era molt més ampli el que van fer, però... I llavors aquí teniu exemples de dibuixos, ningú va deixar en blanc, tothom tenia exemples clars, i bueno, ja ho veieu, aquest diríeu, oh, aquest és un... No sé si ho faig bé, sí, aquí, ho veieu, aquest direu, oh, no dibuixa ossos a dins, però aquest nano té una bona intuïció, l'esquelet ha de servir per aguantar el cos, per tant, posa tots els ossos al voltant del cos, no sé si ho veieu. La majoria han de posen, esclar, necessiten que aguanti, per tant, posen, ho veieu, els ossos, bueno, tenen intuïcions, no és... Si ens els mirem amb ulls experts de que en sabem, direm, quins disbarats. Però si els mirem intentant trobar la seva reflexió, doncs aquí hi ha idees potents que el que cal és recollir i anar fent. Bueno, amb els alumnes, el primer que fa la mestra és dir, mira, us heu dibuixat això, posa tots els dibuixos, i què us sembla, quin serà millor, etc. I a partir d'aquí compartim els objectius que haurem d'aprendre. A veure com és, quins ossos hi ha, més o menys, els importants, com estan ajuntats, perquè uns, ja ho veieu, aquests no estan... Uns no estan junts, els altres sí, estan junts o no estan junts. M'enteneu? Discutim una mica a partir dels dibuixos els objectius, què anem a aprendre. I creem la necessitat, les ganes dels nanos de... A veure, què serà, al final, què he fet i què serà. Bé, aquí llavors comencem regulant. Com ho fem per regular, per canviar les idees? Doncs fixeu-vos que encara no surt el llibre de text, no l'hem parlat, no vull dir que no ho sigui. Que sí. Però primer els nois i noies expliquen què hem fet i per què ho han fet d'aquesta manera, quines idees tenien, i els altres van comentant, discuteixen, i jo també ho he fet igual, no ho he fet, però jo... I la mestra va ficant-hi la cullerada, diguem-ne, i així ens van evolucionant. Però també, perdoneu, també miren, observen, un esquelet de veritat i a veure com és. No només, en aquest cas, la mestra no tenia conill, volia fer un conill, però va fer una cabra, un tros, i no el tenia complert, però és igual. I també tenien l'esquelet humà al laboratori, també van comparar amb l'esquelet humà, o sigui, no només amb una cosa, sinó que veuen altres. I a partir d'aquí van deduint
aspectes que havien plantejat treballar. I per tant, tornen a fer el dibuix, tornen a veure, aquesta vegada en equip, tots es complementen i es van revisant, i per analitzar aquests dibuixos, si els hem fet o bé o no, doncs hem de fer criteris d'avaluació. Però primer hem de pensar, sempre que fem un dibuix d'un esquelet d'un mamífer, en què haig de pensar? Què ha de tenir? El nivell seu. Després ja anirem millorant. Doncs en aquesta classe van acordar això. M'enteneu? Sempre ha d'haver-hi la columna vertebral, ha d'anar del coll a la cua. I serveix per aguantar tot el cos. No només com és, sinó per què serveix la seva funció. Tots els ossos estan units uns als altres. Estan units per mitjà d'articulacions, per poder moure's, etc. Ho veieu? Les quatre idees, cinc idees clau, però que són importants. Fixeu-vos, això és el que en diem base d'orientació, que heu vist abans que els alumnes parlaven, no? Hem de pensar en la base d'orientació, en aquell cas, de què hem de tenir en compte al fer un experiment. En aquest cas, el que tenim en compte al fer això. I això és el que en diem base d'orientació. I si us fixeu, doncs amb els dibuixos que han fet a la segona tongada, que encara són millorables, com és normal, doncs tenen els criteris d'avaluació, que pot ser autoavaluació, que pot ser avaluació d'un company, que pot ser avaluació del grup, el que vulgueu. Ha fet, hem dibuixat, etc. Però fixeu-vos que són aquests aspectes que hem dit de la base d'orientació, doncs veure com ho hem fet, si bé o malament. Us adoneu una mica, això seria un procés en què estem ensenyant a ser capaços d'autoavaluar. Per tant, quan dic autoavaluar-se no és dir-li, va, autoavalueu-se. No, és tot un procés que ha de portar que tinguin els criteris clars i que puguin ser capaços de fer seriosament, no així. Em sembla que està bé, o et sembla que està bé. I doncs, això, si ho han fet bé, llavors vindria la pregunta d'avaluació, de la prova de dir, a veure, realment ho han après? Doncs llavors ens preguntarem que ho apliquin a altres coses, no? Aquest no és un exemple d'aquesta classe, sinó un altre. Però seria, les persones també són mamífers, com serà el nostre esquelet? Si no hem treballat a classe, seria. I si ho fem més difícil, fins i tot podríem preguntar-los per la balena, que no, enteneu? I amb això estem treballant coses d'aquestes. O bé, una altra podria ser, doncs, en Joan es pregunta com és que els ossos de l'esquelet d'un mico estan units, però no sap com pot ser que es puguin moure de moltes maneres. Llavors, com li explicaries, etcètera. Ho veieu? Direu, no llegeixen, pot fer el dibuix, llegim la pregunta a tots, però no fem preguntes curtes. Les preguntes curtes conviden a que no llegeixin, a que no vegin el valor de llegir, etc. D'acord? Petits. Això pot començar des de molt petits. Aquí teniu una classe de preescolar i aquí veieu l'escola d'Aldés com s'estan avaluant els nanos i estan posant gomets. Aquí teniu més exemples, no sé si ho veieu bé, però aquí els de P3, que s'estan avaluant amb dibuixos, si fan bé la rotllana, si aixequen la mà, si escolten, i veieu aquí s'estan posant gomets en funció de si ho fan o no, o sigui, ja des de petit i decideixen, quines coses mirarem d'això que estem fent, no sé què, i llavors ho acorden entre tots i la mestra ja busca uns dibuixets perquè ho tinguin i fa els gomets, etc. i es posen colors. I fixeu-vos, els hi costa, evidentment, els petits molt més, perquè són molt més... Els hi costa posar-se, no? Però n'aprenen, I no sé si veieu doncs, que no es posen tots el color igual, no es posen tots molt, el color de molt bé. Aquesta mestra, a més, va trobar que, i ho vam veure que era un condicionament, que si, algunes mestres van posar els gomets vermells. Gomets vermells no se'n posava ningú, que era el negatiu. Aquesta, en canvi, aquesta mestra va agafar gomets marrons. I els gomets marrons sí que se'ls posaven per dir que no sabien. Ho dic perquè després s'han d'anar investigant aquestes coses que van lligades a altres convencions que són de tipus interès. I aquí avaluaven el P4, P5, em sembla que era el P4, que ja començaven a escriure, i posaven els criteris, fixeu-vos que està escrit, els seus criteris d'avaluar allò que hem fet el cap de setmana, no? El dibuix i el que hem fet, va, jugar. La idea, sobretot, és que segurament els criteris són millorables, però la idea és que com aquests nanos ja des de molt petits comencen a fer. L'experiència de cicle d'ESO no us la poso, però sí que us poso
quines són les característiques d'aquestes preguntes d'avaluació final? O sigui, per fer, quan ja faig, per dir, a veure, han après o no? La idea és si són competents transferint, aplicant el coneixement que han après a noves situacions, que més tinguin sentit. Bueno, aquí teniu una pregunta, aquí l'exemple que havia preparat és aprendre primer d'ESO la teoria cinètica molecular de la matèria, que és un dels continguts del programa. I llavors, aquí teniu una de les preguntes que vam plantejar per avaluar això. Però si us fixeu, aquesta pregunta què es caracteritza? Primer, que ha de ser productiva. Què vol dir productiva? Si aquest exemple ja l'haguéssim treballat a classe, en el procés d'aprendre, no seria una bona pregunta d'avaluació. Si les bones preguntes per avaluar si són competents és a veure si saben aplicar el coneixement a una situació nova, que no l'havíem treballat a classe. Això se'n diu productiva. Per tant, preguntar preguntes que ja hem fet a classe no té gràcia. No avaluem si realment saben. La vida es trobarà en situacions i amb el coneixement après han de saber aplicar-lo. La segona característica és que és contextualitzada, posa una situació en què el coneixement après ha de tenir sentit. Vull dir, ha de veure per què serveix. La tercera condició és que dona indicis sobre què ha de parlar. En aquest cas, li diu, doncs, en tot el que hem après aquests dies. Perquè, és clar, si estem parlant de que olorem, doncs potser els nanos de què vol que parli. Nosaltres tenim clar que vulguin que parli de la visió cinetico-molecular de la matèria, però resulta que els nanos pot estar pensant que li estem preguntant del sentit de olorar, etc. M'enteneu? O sigui que han d'adivinar. Per tant, els hem de donar alguna pista sobre què volem, amb quines idees volem que argumenti. I la quarta condició important és que sempre que sigui possible el destinatari no sigui el mestre, sinó que ho hagin d'explicar a algú altre, perquè el mestre ja s'ho sap, el professor ja s'ho sap. Per tant, què li haig d'explicar amb ell, si s'ho sap millor que jo? Per tant, sempre que pugui ser, l'activitat competencial és fer una cosa que tingui sentit i que, per tant, serveixi per explicar a altres. I una de les tècniques és explicar als altres. I molt en compte, perquè hi ha molta gent que això ho aprèn de seguida, però ho aprèn malament. Tinc exemples que diuen, aquest de la cèl·lula, no? Diu, la Maria vol explicar als seus pares què és la cèl·lula. Què els hi ha de dir sobre? Parts de la cèl·lula. Com és? Això és el mateix, això és, m'enteneu? Però això es dona moltes vegades, vull dir que ho he vist moltes vegades. A vegades agafem aquesta forma, però no el fons. I per tant, el fons és un altre, perquè si al final el que li ha d'explicar als pares és el que recorda, doncs n'hi ha el llibre de text o Wikipedia i ho copiarà i ja està. No interessa. Va? Bé, anem a la segona part, intentaré veure si anem de pressa. Bé, doncs, què és la de les rúbriques? A veure, el tema és que les rúbriques són, o sigui, què ens resolen? La dificultat quan fem una activitat d'aquestes, quan fem una pregunta d'aquestes, que els nanos escriuen moltes coses, és decidir què és un molt bé regular, perquè hi ha moltes variables, hi ha moltes variables que hem de tenir en compte, no només si les idees són totes, complertes, bueno, ara ho veurem una mica. Llavors, l'instrument que serveix per tot això són les rúbriques. Per això s'han inventat, diguem-ne, per això sorgeixen les rúbriques que tindria aquesta funció. Què és una rúbrica? Aquí us poso només un quadre, però perquè veieu, la rúbrica té aquests dos tipus de criteris. A aquesta columna es posen sempre el que serien els criteris de realització, us en recordeu el que deia l'alumne aquella primer, que són els aspectes a avaluar que normalment coincideixen amb la base d'orientació que hem fet. Us en recordeu el que hem dit dels ossos de l'esquelet, doncs aquí serien els aspectes que mirem. Depèn de l'activitat, mirarem unes coses o les altres. I aquí, a aquesta banda, doncs posem els criteris de resultats o de qualitat, que és el que deia la mestra aquesta, amb nens de segon, doncs feia dos coses diferents, però la rúbrica els inclou, perdó, tot. Llavors, si ho veieu, aquí els criteris de resultat són els que ens donen si això ho fa molt bé, mig bé, regular, malament, o de nota, o que vulgueu. D'acord? O sigui que aquesta
orientació, o sigui, que aquests aspectes, quan dibuixa des de no sé què, allò que deien abans, doncs ho fa molt bé, amb molta precisió. Les paraules que podem utilitzar, els adjectius, poden ser, doncs, és pertinent, el que fa, és complexa, té en compte moltes variables o només és senzill, és precís, és coherent, és molt exacte, ho fa autònomament, no necessita que el anem a ajudar, sinó que ho fa sol, etc. M'enteneu? O sigui, que aquests adjectius és el que ens dona si una cosa és de 10, és de 7 o és de 4. M'enteneu? O sigui, que, i això ho anem decidint en funció dels aspectes d'avaluació. Aquí jo us posaré, i ara sí que et demano molt... No ho faré tot, aquest és més llarg, per tant només ho explicaré, però aquest és un altre vídeo que us recomano moltíssim, moltes escoles l'utilitzen per discutir entre ells. Són alumnes de sisè, que fa 2 anys que estan treballant d'aquesta manera, i a ells un dia se'ls va demanar, es van agafar els alumnes que se sabien explicar, però no se'ls havia preparat. I ells se'ls va demanar que anessin allà i expliquessin això de les rúbriques. Però primer ho van fer els pares. I ho van fer els pares perquè aquest vídeo el va pagar els pares. Perquè deien, volem que quan els nostres alumnes passin a l'institut, doncs els professors de l'institut sàpiguen que això ho saben fer, ho saben utilitzar, perquè ens agradaria que continuessin treballant d'aquesta manera, que la cohesió fos. I expliquen, molt interessant, els pares, com es van sentir la primera vegada que la mestra, bueno, que els seus fills els van dir que s'autoavaluaven, que feien això de les rúbriques, etc. Val? Mira. Farem només un tros, eh? No. L'any passat, quan l'Aina començava a 5è, ens van fer els pares la reunió inicial de curs, apareix aquesta paraula, per a mi, pues, nova. Jo rúbrica, pues, ho associava a apa, signar un document i ja està, no? Dibuixet que fem. I rúbrica, què és això de la rúbrica, no? Em va descol·locar. I clar, quan et parlen i ho arribes a conèixer, no, és que els nens arriben a establir ells pròpiament els criteris, no?, amb els que s'avaluaran. No és la mestra únicament la que avalua. També avalua conjuntament amb el nen, és el nen el que s'autoavalua i s'autoavaluen entre els companys d'aula. Jo no entendia perquè hacía hojas muy raras, que si se puntuaban, que si consensuaban, y ya después me va explicando que ellos mismos consensúan en la clase cómo se tienen que puntuar. Me lo explica, Mercé también me explicó otro día, y me pareció fantástico, porque ellos mismos pueden analizarlo, están cogiendo el criterio para saber si está bien o está mal, con lo cual les hace pensar. Sempre al principi em vaig pensar que es posaria moltes més notes més altes de les que té, realment, no? I veig que no, que també crec que és molt conscient de que papa avui no m'ha anat massa bé i em m'hi he posat un tant. Allò em representa, doncs, bueno, que em diu una nota una mica inclús per sota de lo que al final ha tret, no? Bueno, crec que en el cas del meu fill petit, doncs, també li ha anat això molt bé i això d'aprendre a valorar-se a si mateix els ajuda a treballar més, perquè, clar, si jo m'haig de posar la nota, jo mateix vull quedar bé amb mi mateix. Vull dir, sembla com si encara tenen més interès, no?, en estudiar bé la matèria, perquè, clar, no es falta que jo mateix m'hagi de posar un 4. No m'interessa posar-me un 4. Vale? Com veieu, també les famílies han de canviar el xip. Necessitat de buscar una coherència amb tot això, vaig interessar-me pel tema de l'avaluació, de com podíem fer un altre tipus d'avaluació. Amb això vaig descobrir tot el tema relacionat amb l'avaluació formadora i l'avaluació formativa. I vaig veure que aquest era el camí, l'avaluació formadora, en el sentit de posar el nen també protagonista d'aquesta mirada de saber on estàs i cap on vols anar. Que no fos una qüestió només de responsabilitat del mestre, sinó que podia ser compartit. Aquest fet de veure l'avaluació formadora amb tot el que et comporta, clar, vaig començar a treballar amb instruments d'avaluació, a conèixer instruments d'avaluació com les bases d'orientació i les rúbriques, però aquest treball d'aquests instruments, si el vols portar a l'aula, també te n'adones que et porta a canviar la gestió de l'aula i a passar a un tipus de gestió
cooperatiu, perquè finalment aquests instruments, si no s'usen d'una manera cooperativa, no tenen cap sentit, en el sentit que t'aporten a coavaluar, els nens es coavaluen entre ells, per tant, si es coavaluen vol dir que abans has de compartir molt bé els objectius, els criteris d'avaluació, perquè ells realment siguin partíceps i puguin tenir el criteri i l'opinió per poder prendre decisions. Ara com s'expliquen doncs els nens? Una rúbrica és un instrument que fem servir, doncs, per exemple, per fer un text. És una graella en què tu, per exemple, el text ha de tenir coherència, cohesió i tots aquests aspectes, i ja estan els aspectes i al costat estan, hi ha el molt bé, bé, poc o gens, i a cada lloc doncs, explica el que s'ha de fer per tindre un molt bé, per tindre un bé, i doncs et va bé per planificar-te abans del text, per saber què haig de tindre en compte per fer el text, i després, un cop ja has fet la planificació, el fas, i per repassar també va molt bé per saber si has de millorar alguna cosa. Jo crec que ens serveix molt aquesta rúbrica per, a part de nosaltres, quan comencem a fer per començar a fer la planificació, sabem una mica com si tinguéssim un guió. I a part, quan hem de revisar, que era el que a vegades costa més a la classe, sabem quins criteris hem de saber, i així ens fa una mica com d'ajuda. Jo estic d'acord, perquè jo penso que la rúbrica és un molt bon instrument per poder fer un text, perquè tu ja saps què has de tindre en compte, perquè altres anys potser tu havies de fer un text, t'ho corregien i tu no sabies per què tenies aquella nota i per què això estava malament. Perquè encara no ho havíem comentat. Bé, ho deixem aquí. Us animo a que el veieu tot sencer, teniu la referència, si no el coneixeu, perquè veureu com s'expliquen i després veureu com ho apliquen. Veureu la classe treballant d'aquesta manera i veureu com ho fa la mestra. També us ensenyo... A veure... Sí, ja està. El que sí que també volia comentar és que això té sentit per tasques complexes. Si la tasca és correcta o incorrecta, no val la pena fer rúbriques per part del temps. Això és quan tenim una tasca d'avaluació complexa. Per tant, per què ens serveixen les rúbriques? Doncs el professorat, una de les coses importants, per compartir entre tots criteris en el marc del centre, què és el que avaluem de forma prioritària i els criteris. Vosaltres sabeu perfectament que en molts centres, tant a primària com a secundària, el mestre de l'aula de 3A del 3 i el de la 3B doncs, tenen criteris diferents. Per tant, és un aspecte important. La rúbrica és una cosa a consensuar a nivell de centre, perquè no s'ha d'aplicar una vegada. Si ara veureu la del text instructiu, doncs si feu la del text instructiu, s'ha d'aplicar sempre, des de primer fins a, jo diria, fins a la secundària, i si cas la millorem, però no fer una cosa que no tingui res a veure, sinó sobre l'anterior l'anem millorant. I per fer un seguiment dels alumnes al llarg dels cursos, al llarg del temps. O sigui que la rúbrica no és una cosa puntual, sinó que et serveix per veure com van millorant amb aquell tipus de tasca. Per tant, les rúbriques té sentit fer-los per tipus de tasques importants, no per cada coseta que fem. Vull dir, sinó per veure com s'expressen oralment, com resolen problemes, com saben planificar experiments. Això no és d'un curs, sinó que és de tota la seva formació. Per tant, i són aspectes competencials. Per tant, cal identificar-los i vol dir que un centre doncs, anirà fent, té anys per anar-lo fent. Vull dir que es pot inspirar. I a l'alumnat per què li serveix la rúbrica? Doncs li serveix per saber d'on surt la seva nota, la seva qualificació, molts alumnes no saben, jo us ho puc dir, i sobretot per la segona cosa, per saber què li falta per millorar, què ha de fer per millorar, perquè és clar, la rúbrica està graduat i si jo estic com un 4 o estic aprenent, veig què és el que em falta per tenir més. Jo us puc dir, he fet amb alumnes de batxillerat, que a vegades amics em demanen que ajudi perquè no se'n surt, i la primera cosa, a vegades són de temes que jo no sé, però sempre els hi pregunto, què creus que et falta si presenta un treball? Que dic que em doni els treballs i la seva qualificació. Estan plets de comentaris del professorat, no serveixen de res, perquè els alumnes no els entenen, no els poden a partir d'aquests comentaris millorar. Sempre dic que el temps més inútil que dediquem als professors, que fem servir els professors, és el que dediquem a portar-nos a casa, treballs,
corregir-los i tornar-los, és inútil, perquè tots els estudis que s'han fet, les investigacions, no només aquí, a tota, ja en Anglaterra, Austràlia, molts llocs s'han estudiat, i s'ha comprovat que els alumnes no milloren a partir de que els hi tornem els treballs, en comentaris, revisats, etc. Per tant, no serveix, ho sento, i per tant, si és una feina que fem inútil i a més no ens agrada, doncs encara més absurd, perquè no ens agrada a ningú aquesta feina de portar. A veure, quan hem de posar, qualificar, evidentment nosaltres hem de tenir algun sistema de controlar totes les coses, però si és per regular, si és perquè millorin, hem de treballar d'una altra manera, com veureu. I per tant, sempre els hi preguntava això, a veure, què creus que et falta per tenir? Has tingut un 4, què creus que et falta que hauries de fer diferent per tenir un 8? Ja no els dic un 10, però un 8. No tenen ni idea. Si no t'ho saben dir, doncs esclar, com poden millorar aquests alumnes? La rúbrica ajuda molt amb això, perquè esclar, explicita què és el que ha fet que tinguin un 4 i què és el que ajuda que tinguin. Bé, aquí us poseu, suposa coses diferents. Fixeu-vos, suposa que l'alumne no tingui tant sentiment de que estem avaluant a ell, sinó la tasca. Això ja sé que és molt relatiu, però bueno, el discurs, les coses que fem, no ets tu que ets dolent o bo, o tu ets de suspès o aprovat, sinó que la tasca que has fet té aquests resultats. Això és important per treballar els aspectes d'autoestima, perquè això ens dona possibilitats de millorar. La tasca la puc millorar. Jo, si sóc tonto, no puc millorar, m'entens? O si sóc el que sí. Ho veieu, la diferència? Això és important. Professorat i alumnat i les seves famílies poden visualitzar bé els criteris d'avaluació i les famílies. Jo en moltes escoles estem compartint les rúbriques, les tenen també les famílies. Per tant, les famílies també saben, si el seu fill està a un lloc, què han de fer per ajudar a que avanci. Si no, tampoc ho saben. Els pares reben, doncs està de ser, però no saben què han de fer. I el que fan és coses que no ens serveixen. A vegades preguntar-los la lliçó o fer un tipus d'exercicis que són mecanicistes i que no van bé. Demanar, anticipar quins són els grans temes a nivell de tots, que hem de fer per avaluar. I promou avaluar tasques des de la complexitat, no aquelles coses puntuals que es corresponen amb una paraula, sinó tasques que són complexes, per tant, tasques competencials. I aquí teniu, per si voleu, us he deixat una web que estem fent amb exemples de rúbriques. Hem començat per moltes de l'àrea de llengua, perquè és el que més demaneu normalment, i són rúbriques, les que es posem, sobretot les primeres, són rúbriques per als mestres. A partir d'aquesta, o sigui, que vol dir que són rúbriques molt completes, molt expertes, molt pensades. A partir d'aquestes, després es fan amb els nanos, es pacten, es fan totes les adaptacions que vulgueu, per nivells, pel que vulgueu. Però està pensat molt des de l'expertesa, ja des de petits, des de preescolar, com aprenen, com avaluem si aprenen a parlar, llegir i escriure fins a diguem-ne, en principi primària, però volem continuar amb l'ESO, que no hi ha gaire diferència. I aquí us exposo només molt ràpidament un procés i acabo, que aquí veieu els mateixos alumnes que han parlat. Aquí quan feien cinquè, això quan van començar, bueno, ja estaven a mig curs, vull dir, no? Aquí feien el text instructiu, que heu vist. I aquí, doncs, primer la mestra els hi pregunta sobre els objectius, per què creuen que els hi servirà escriure un text instructiu, etc. Faig molt ràpid. Pues treballen amb la base d'orientació. Primer fan allò per fer una recepta, per fer... I el que van acordar és que el motiu, el sentit que li donava fer el text instructiu és que havien de fer una sortida de ciències a un bosc del Montserrat i es van plantejar com hem de fer per traslladar-nos. I la tasca que havien de fer era, doncs, penjarem a la web això perquè una altra escola, si ha d'anar, sàpiga el camí. M'enteneu? I això va ser acordat entre tots, que seria el que haurien d'aprendre. Però primer van aprendre amb altres tipus de textos, etc. Aquesta escola ja té pactades a nivell d'escola unes regles de com han de ser els textos, i ja veieu, parla de silueta, el títol, això són per tot tipus de textos, ho tenen pactat, però el que no tenen pactat és la rúbrica. Això
Això és molt interessant perquè jo el que he vist és que cada escola té la seva regla. I aquí el tema és com després, sobretot si canvia de primària a secundària, els nanos no es desorienten, sinó, si diuen, perquè aquest seria de secundària. El mateix text instructiu, veieu que les regles són, no diuen el mateix. A veure, al final és el mateix text, però les regles que pactades amb els nanos no ho serien. I aquí és un institut de secundària, doncs com ho va fer i com pacta la regla. Tot això ho construeixen, no és donat, no és que els profes ho fem i després els nanos ho apliquen, no, no. Primer, nosaltres ho tenim de referència, però el que fem és que primer els nanos diguin vosaltres què penseu que heu de fer, com ho faríeu, veuen exemples, veu-lo bé, i llavors pensem, a veure, sempre que fem un text instructiu en què hem de pensar? Ho diuen i després, en aquest cas d'aquest institut, això ho fan en una de les classes, normalment no la de llengua, es mira que no, perquè els nanos no associen que això és un tema de llengua i després quan fan altres assignatures no val, i ho pacten amb aquella assignatura, fan tot aquest procés amb una assignatura i després ho han d'aplicar a totes. Ara he fet el text instructiu, però tenen la descripció, la definició primer, la narració, tot. I llavors ho han d'aplicar. I el pacte que tenen tots és que sempre, a cada trimestre que es fa avaluacions, sempre ha d'haver una pregunta que tinguin del text a totes les assignatures. O sigui que matemàtiques tindran un text en què han de donar instruccions per alguna cosa, m'enteneu? I a plàstica igual, i, bueno, el que vulgueu. O sigui que tots els professors hi ha el compromís que una vegada que ja s'ha pactat amb una assignatura, tots ho han d'aplicar. Bueno, això us asseguro que vam passar dels resultats després de fer-ho seriosament durant un temps, es va passar d'un 25%, que és un institut molt difícil, de Badia del Vallès, que tenien uns resultats del 25% amb les proves sent d'èxit a les proves de competències bàsiques, es va passar a un 65%. Enteneu? Vull dir que bueno, és un canvi, no en un any, en 4 anys va ser. O sigui que, perquè va ser tot el cicle, és clar, els nanos vam veure els resultats a quart. No, els que començaven a tercer, a quart no vam veure gaires resultats. I aquí veieu, és la que vam pactar, aquesta és la real, no és l'experta, sinó la que la mestra va pactar amb els alumnes, no? Pues ha de tenir no sé què, bueno, ho veieu, jo us ho deixo. I aquesta ja han començat, i aquí ja veieu que els nanos avaluen el que ha fet un altre, o sigui, el text que ha fet un company, o de dos en dos, com heu vist abans, doncs avaluen el que ha fet. I aquí ja veieu algun comentari, us passo alguns altres exemples, veieu, també són dos, aquesta mestra també fa això de dos que corregeixen a dos, us veieu aquí a la classe, dos que estan corregint els dos i dos que corregeixen, o poden ser d'un altre grup, etc. Vull dir que no cal que siguin tots del mateix grup. I bueno, ja veieu alguns exemples, aquí diu, a la part de dalt li falten punts i comes, no sé. Diu alguna no sé què, no sé. Va, i aquí diu, el lèxic és molt bo. Felicitats, ho veieu? Bueno, això és interessant perquè això, per què ho diuen els nanos? Pues aquí, quan els nanos fan de profes, us retraten, o sigui, ens retraten a nosaltres com a professors, ens imiten. I per tant, segur que la mestra ho diu moltes vegades, segur que la mestra no sempre diu el que està malament, sinó que de tant en tant diu, això està molt bé, felicitar, doncs ells també ho imiten. Vull dir que ho tingueu molt present, que us veureu reflectits amb l'avaluació que amb les comentaris. Bueno, aquest és el que fan els de Badia del Vallès, m'enteneu? Que també pacten amb tots els nanos, els criteris d'avaluació i tots els professors, quan avaluen aquesta pregunta, l'avaluen amb una... I veieu que és diferent, o sigui que cadascú, la finalitat és la mateixa, però no té per què ser igual. Al final no hi ha una rúbrica perfecta, sinó que és la que consensuem amb els alumnes, ells les entenen, aquesta és la bona. Aquí teniu una web que podeu trobar aquests exemples, això, aquí és el que us deia, aquesta és la web que podeu trobar exemples i està en construcció perquè l'anem fent sobre la marxa i si en feu una que és, que dieu, aquesta ha funcionat i ha anat molt bé, me l'envieu i la posarem a la web i anirem ampliant. La idea és anar compartint maneres d'avaluar que anem fent tots a través d'aquí. Aquí us poso perquè veieu que aquests alumnes després es qualifiquen.
qualifiquen el company, i aquí diu, després de tot això de valorar els aspectes, crec que la qualificació general del text que hem avaluat, fixeu-vos que no diu del Joan, sinó del text que hem avaluat, és allò de la tasca, no del nen, doncs diu, és de, i aquí veieu que posa un B en fletxeta dalt, no sé si el veieu, I llavors què diuen? El comentari, molt bé el lèxic, els altres aspectes s'han de millorar. Ho veieu? Vull dir que ja fan el seu... I llavors l'alumne pot protestar, el que ha estat avaluat pot dir no estic d'acord. Aquests no van dir res perquè ja estaven d'acord, aquest ja estava bé, però aquest que li van posar, no sé si ho veieu, un excel·lent baix, així, doncs diu... I no van fer cap comentari perquè ja estava bé. Llavors l'autora del text diu, doncs, estic d'acord en que la prova hauria tret un excel·lent. Moltes gràcies, Daniel i Mateu. Fixeu-vos que també està treballant molt l'empatia en tot això, que és un altre aspecte molt important. Bé, la mestra, ella ha fet un estudi i ha comprovat que el 90% de les qualificacions que es posen és la que posaria ella. I que hi ha un 10% sempre d'alumnes que no s'assabenten, però que és molt fàcil controlar-lo, ja els coneixes, aquests que no saben. Però que la majoria, quan ho fan, diu, coincidim, o més bé, es posa més nota més baixa de la que jo els hagués posat, o sigui que no més alta. I aquests alumnes, fins i tot, aquí no ho llegireu, però us ho ensenyo, fan l'informe per a les famílies. O sigui que a partir de tot això, l'informe, en comptes de fer-lo la mestra, el fan els nens, evidentment li porta feina perquè ho han de treballar a classe. Però aquí ella és les seves diferents assignatures, matemàtiques, nota, jo crec que notable, veieu l'informe d'avaluació, i perdoneu. Llavors diu, i aquí expliquen les raons perquè es posa el notable, els aspectes que ha de millorar, i aquí sota, no sé si ho veieu, doncs diu, propostes pel proper trimestre, i aquí explica les seves propostes que farien per millorar la seva activitat en les diferents coses. Enteneu? I això s'ho posen els nanos, llavors la mestra, si no està d'acord, doncs negocia. Diu, bueno, a veure, jo crec que em mereixes menys o més, no té per què ser sempre menys, a veure, parlem-ne i de més, però diu que el 90% coincideix amb el que ella té, les seves notacions, etcètera, o sigui que els nanos aprenen. Bueno, us sembla que això és un canvi una mica a fons, no? No és un canvi de dir, bueno, demà ja podeu fer coses, però per tenir resultats es requereix, els nens aquests que parlaven eren a sisè i són els mateixos que havien tingut, o sigui que la mestra els ha tingut a cinquè i sisè, i a sisè ja eren experts, ja ho vau veure, en rúbriques, més que la mestra, però a cinquè van estar aprenent des que van començar. El que dieu molts de vosaltres sempre és, i el temps, això porta temps, i el currículum, i no sé què. Bé, a mi m'agrada posar aquestes reflexions, i ja sabeu que hi ha el llibre del Joan Domènech de l'Escola Lenta, diu, la persona més lenta que no perd de vista el que fa va sempre més ràpida que la que avança sense un punt fix. Estaríeu d'acord? I això ho fem moltes vegades, o sigui, fem fer coses als nanos però no saben on van. Clar, llavors, després l'any següent ja no ho saben, 3 mesos després ja ni se'n recorden, però és que han perdut el temps, tots, nosaltres i ells. I amb la mateixa línia hi ha la cita aquesta, que no hi ha persona, no hi ha ben favorable per la persona que no sap on va. Tota aquesta visió de l'avaluació és que comporta que has de saber molt bé cap on. Bé, doncs aquí teniu unes quantes reflexions, unes quantes idees per avançar. La Carolina també ens complementarà una mica amb altres coses que elles treballen. Però, bé, ho veieu, tenim aquí una feina per fer. Jo sí que us voldria dir que tots els mestres que ho posen i les escoles que s'hi posen s'ho passen bé. O sigui, és gratificant. És gratificant perquè a mig termini, no a curt termini, a mig termini veus resultats i veus que als nanos els encanta. La paraula avaluació no els fa por. Al contrari, perquè veuen tot això. I tu també, perquè és molt més divertit fer això. A veure, de feina és més o menys la mateixa, però és més maca que no emportar-se muntanyes de coses, estar corregint constantment, constantment, constantment. De tant en tant ens toca. Però és diferent revisar com els nanos s'avaluen que no començar nosaltres a tenir que posar tots els criteris. Estaríeu d'acord, no? És molt diferent, és gratificant molt més l'altre.
Veure això, que ho revises, per tant, t'emportes feina també, però és diferent la feina, és més maco. Per tant, jo us estimulo, us animo a que intenteu, els hi fiqueu i que descobriu aquest plaer, que descobriu que això és gratificant. Bé, doncs moltes gràcies.